centre urbà, i descobreixo que l'Orbi és una petita vila plena de palaus. Al carrer de Berriochoa hi ha el palau de Arespacochaga, però em diuen que n'hi ha tres amb aquest nom, i els Urquizu, Lequerica, Otsa, punts suspensius, dotzenes d'edificis, alguns de poderosos, tots d'una distingida austeritat, amb l'excepció dels escuts, enormes i complicats escuts antics i treballats amb molt de relleu, com una erupció de pedra. I creus, també hi ha moltes creus antigues a Elorrio, les més importants, no, la més important, la de Gurutjaga, tota esculpida mentre metres de filigrana instal·lada al 1552. Però Elorrio no és una vila aturada en la història, és un mar de qualitat per a la vida quotidiana, per a la vida sociable que es concentra a la plaça, on hi ha la quantitat justa de taules de cafè per equilibrar, per domesticar, la presència del Palau Arabio, de l'Ajuntament, de la Basílica Sorges Garbarien, de la Puríssima Concepció. Descobreixo que els porxos antics de la fotografia que em van fer triar Elorrio per iniciar el viatge són els d'aquesta església. I camino amunt i avall, i m'hi aturo seduït per la bellesa de tanta fusta entrelligada i admirat també perquè el viatge realment ha començat. A la façana de l'Ajuntament llegeixo una inscripció antiga que diu: «De toda palabra ociosa darás cuenta rigurosa», un advertiment que sembla fet a mida d'un escriptor. També hi han penjat una pancarta d'Aquea Begar d'Agu. «Nosaltres necessitem la pau», em tradueix un noi. «Però nosaltres és gu?», li dic. «Depende del verbo». «Ah, per això quan per saber on és la botiga on venen les boines he mantingut un mínim de diàleg en basc amb la farmacèutica i ella m'ha preguntat si jo estava aprenent l'euskera. Li he hagut de dir que no, que l'únic que podia fer era escoltar-lo i fixar-me. La boina la trobo en una petita merceria. En Sebastià en compra una i jo una altra. Quan me la poso, la venedora alça una mà amb les puntes dels dits i dona un toc suau, expert, perquè la forma tingui el punt de gràcia indispensable. Com he vist fer el famós barretaire Loc de Londres. La meva alçada és adequada per a les mides de la xapela, però em falta nas. La meva cara no té l'estructura clàssica de les cares basques, que semblen esculpides en matèria dura. Potser d'aquí neix l'estil arquitectònic de les obres d'Oteiza, de Chillida, dels grans escultors bascos, que organitzen monumentals interseccions de superfícies planes i volums rotuns que són com nassos i fronts i celles i mandíbules i punts suspensius. No em fa vergonya sortir al carrer amb la boina al cap. La xapella no és folclòrica, com avui és la barretina. En qualsevol cas, no podia pas caminar pel País Basc amb un barret de palla, amb un barret de segador com he fet fins ara per terres catalanes, o valencianes, o de l'Aragó, i l'any passat per Castella. Un barret contra el sol. El barret de palla té el punt de rigidesa que correspon a la consistència del sol d'estiu. L'estiu basc és variable, i la boina és flexible. La dona que me l'ha venut li ha donat el toc de passeig, per dir-ho així, el toc de la distinció una mica aèria. Després, si convé, la boina es pot penjar a l'esquerra, cap a la dreta, més endavant. Ho he fet segons com em venia el sol o l'aire fred. I he tingut la sensació que no portava al cap un objecte, com el barret de palla, sinó un suplement de pell mòbil, càlida, acariciable. I fins aquí. Gràcies.